S'impira el pum amb banyes. Hi havia una vegada Pecha i Meshi, dos nens que jugaven a una pilota de cautxú. Pecha la va colpejar amb el peu molt fort, que a Meshi li va costar trobar-la, però també va trobar una altra pilota groga. Ell, tocant-la amb el peu, es va trobar en un lloc on tot era groc, menys els sembradors, que obligats treballaven tristos, i li van demanar que marxés, però no va poder, perquè va arribar al S'impira, sí, el gran puma negre, amb la pota blanca i en forma de ganxo, que movent les seves grans banyes li va ordenar agafar l'arada i conrear. Meshi va obeir, sense entendre per què volia tant menjar. Llavors va veure esmorzar quilos de nivell en poc temps. Després, veloç com un raig, movent a la gent perquè s'esforcés més, se'n va anar. L'animal va cercar persones al riu i als boscos amb ombra. Quan les trobava, amb el seu peu de ganxo, les va llançar com ninots fins al Mont Groc. De sobte va tornar. Llavors, una altra vegada, va fer que la gent conreés molt ràpid, sense saber que ells es tornaven ràpids i forts. Rient va tornar a sortir, però Meshi, agafant-se d'una pota de darrere, i els altres, a ell, formant una cadena, van sortir del lloc amb la força del S'impira. Quan la bèstia es va voler tornar al seu Mont Groc, ells, caient sobre branques i plantes, van córrer separats i no els van xapar. Meshi va buscar el gran Paucat, que jugava amb les seves cries, per demanar-li que, si us plau, s'emportés del globus groc molt lluny. L'au volant el va deixar caure sobre un gran formiguer d'eixules, que picant el S'impira fins a rugir, el va tornar molt bo.